l'exemple més clar és el tema de la fotovoltaica. Es va voler promocionar, es va veure que era necessari, que en un país com nosaltres, que tenim quantitats de sol, no teníem energia solar, i llavors es va decidir promocionar-la i promocionar-la en les primes econòmiques. Durant una bona colla d'anys, l'energia fotovoltaica s'ha estat pagant 6 vegades, o sigui, l'electricitat que tu vens te la paguen 6 vegades el preu de la que tu compres, i per tant ha convertit una energia, algo necessari pel nostre país, en un instrument financer. Fins fa un any, la gent que posava granges solars ho feia per temes econòmics i financers, era una inversió. No era un tema ecològic, mediambiental, necessari, no, era senzillament una forma més de fer diners. El govern s'ha donat compte que se'ls ha anat a les mans i ho van tallar baixant les primes, ara tothom es queixa. Amb la termoelèctrica van fer un primer passet molt semblant, van primar l'energia elèctrica, van posar el màxim en 50 megawatts i en un mes hi havia projectes per 200 megawatts a Espanya. Per tant, aquests projectes van tenir que acceptar i ara han canviat. Jo crec que tot això ho hem de parar fent el que estem fent ara, de queixar-nos i dir-los al govern que pensin més en nosaltres, que pensin més en els pobles i que pensin més en les necessitats i que l'energia renovable es posi on es necessita i no allà on algú té diners i ho farà més.